aquest que llegiré ara li dedico a la Pilar i a tot el que fa l'associació Llambrusca. Ah, molt bé. Per cuidar a tots els malalts d'Alzheimer. La mare ha fugit endins del seu cos. És música esquerdada, fragments d'estrella d'aigua gelada. La mare és un mirall a bocins. La miro i em fragmento. Amb fil de boira dels seus ulls m'hauré de cosir. La mare ha oblidat l'oblit. Tot, res, menys. El primer vers d'una cançó, la que el pare, músic de festa major, li dedicava cada vespre abans del concert. Isabel, te quiero, la, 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 la. La prenc de la mà i li ofereixo un ball. Aboca't, mare, aquest únic vers que resistent encara t'uneix a mi. I balla, balla, balla. L'Àngel encara no ha fet silenci. Molt bé.